que estàs gravant. Sempre sois igual als nois. És una merda. Recordamos en el avión ya. Wow, mira el sol. I res, no ens hem recuperat abans perquè hem tingut bastant drama. Ens hem engegat a les 3 i 4. jo a les 5 i 10. Quina hora tu? A les 5 i 10. Sí, està al service. Les 4 i 10. I res, hem fet com el check-in i tot en 20 minuts. O sigui, no havia fet tan ràpid a mi vida. I ara pues la... Hi! Buenas. Nos veis a los dos con nuestras Ray-Ban, que l'Arnau ha fet nova incorporació al viatge. I res, ja tenim nuestro car, que havíem de tenir, aviam. Un 500. Lo vam pagar una mica més. Però ara tenim més percances. Vale, un moment. Ah, va. Tenim un polito supermono, que després ensenyarem, perquè és un color molt xulo. Blanc. No, no és blanc. Una polla no és blanc. No és blanc. Ah, És vale. com gris. Crec que t'has confós amb el que volies tu, que no ens han donat. Que no, que també és com mirar el retrovisor. No és blanc. És blanc o escarxa. Bueno, que no és blanc. Vale, what else? Where else? Només arribàvem obert al status, òbviament, per parlar amb la família i comunicar que no ens hem estampat. I hem rebut un missatge de la Mary, no sé com es deia, Mary crec, Melin o alguna cosa Meli, així. que on teníem reservat per anar a dormir aquesta nit ens ho cancel·lava perquè els huéspedes, saber què polles han fet, Aquesta nit. que hem de contractar algú perquè neteixi l'apartament. I ens han... Neteixi no, perquè ho reconstrueixi. Què sé. Vaja, que... Total, de moment no tenim on dormim. Cada Però ens cosa. han dit que, o sigui, que parlaran amb Booking i que llavors Booking s'ocuparà d'això i que no hem de pagar res més. L'única... Estic jodido. Molt. L'única no sabem ara mateix on dormim. Però bueno, crec que Tenim això cotxe, que és algo... bastant més rellevant a una illa, considero. I perquè podem dormir al cotxe, manos. Que no és la idea, perquè no ens va el tema aquest, però... I a la platja també podem dormir. Al Decathlon també, jo crec. A l'Ikea! És que he vist un Ikea des de l'avió. Bueno, que ja està. Molt maco el paisatge i mireu que no hem sortit. O sigui, pinta que ens agradarà aquest viatge. Pinta top, pinta top. Què és allò? Estem al súper. Anem a buscar l'aigua. Ara som hol de lo que hem comprat. No, perquè és de gordo. M'és igual. Què més? No hi ha fum vella perquè, clar, hem sortit territori català, família. I què cacem? Bronxales. Un catxarro d'aquest fan jo? No, aquí, gros has dit, no? Sí, això. Sí, és d'aquesta. Una, no? Una. Vale, família. Hem sortit al Mercadona, hem comprat mítics croissants. És que sabeu que estem aquí acampando a nostres anxes. I pues clar, en plan, a una plaça, you know? Faig de gravació. No cal. Jo estava mirant allò, és una pedra. No sé, però toca l'aigua. Espera, et faig una foto. Pel tu que fes veure que no t'estic gravant. Què n'opines? Molt bona. No, hi haurà bañito. Sí, però mira això. Hòstia. Ens acabem de banyar. No sé si aquesta cara em para. Hem fet piloteo de... A patatingues. I res, hem estat discutint tema hotel. En teoria ja tenim hotel, ja us el mostrarem. Ens ha costat com 3 vegades. No, 2, no mientas.
3. 70 per 2, 140. Ja està el 50. Però parla? Plataneros. Fixa't que hi ha com això de colors... Això, que és pel vent. Mira, això ho fem a barri. I ens hem fixat que no hi ha clavegueres. De moment el Neudatos. no n'hem vist ni una. No hi ha clavegueres. Si veiem una us ho diem. Plataneros. 2 passos hem fet. Hi ha clavegueres. Que no ho havia mirat, però he volgut fer un No, jo he anat mirant per tirar el xicle i no veia ningú. Ja. I s'ha feia 2 passos que havia L'única de l'illa. Té un premi, és l'única. Guai, hi ha una a la mà. Ara us mostrem. És que hem anat a una platja, que antes... No hem gravat un perrito, però perquè es veien moltes tetes. Però podria pintar mira del personatge. Però era un perro salchicha super bebé, amb taquetes super molt. I mireu aquest hotel. I ara, i ahí està, era com superplanet, sense vent... Us deixem un retrato de la platja. Vale. I ara aquí, al mar, sembla que sigui... La Costa Brava. I S'ha... fa mal temps, fa vent... Mira, bandera vermella. A veure, Una por. allà. Mira, Estem anant a Ocelote, no? Hòstia, sí. quin fred, hermano. Jo és puto prime. Sembla verano. Mira, em trauré la setmana. Mira, playa de Jalajita. Mira, prohibido el baño. És el que hi ha posat. Una polla. T'ho juro. Bueno, anem a mirar el que és igualment, perquè ens interessa. Oh, que sexy! I poc més, a veritat. Mireu, acabem de veure aquesta platja negra, però aquesta és la bandera de prohibir el baño i bandera vermella. Imagineu la barca allà. Però a veure si us la puc ensenyar des d'aquí. Del nou... jo també us ho podria ensenyar des d'allà. Però bueno, anem a fer walkie-see. M'he tret la samarreta perquè fot una calor que flipes i la samarreta està xopa i no me ape. I res. Aquí les onades. Mireu que bèstia. Uau, que guapo. Impressionant. Look, we are in. Posa aquesta senyal. El Charco del Diablo. I mireu. Espera un moment. Mireu el paisatge. Allà hi ha com acantilades formats amb la boira. I mireu que maco. Això és mar. A la mar. Però això molt maco. L'Arnau s'hi tiraria amb la mà. Vaja. Ara va portar allò del dinar. Hem dinat. Hem patit. Foto. Collons, la cara. Us deixa posar-se nerviós. A ti. Que vaya bien, buen día. Míralo. Mireu que xulo playa és. Estem al port amb el compa aquest. Ens hem agafat un gelat de stracciatella, com sempre, i jo de llimona i avellana. Mireu, fans, hem estat mirant la Sunset allà, us deixo una foto. Pim. Ja hem oblidat de gravar. Que consti que s'han recordat tot el ratuell quan ens hem oblidat. Ja, Jo no per m'estic això. recordant. Llavors, hem estat aquí dalt i llavors s'ha posat encara més maco, que us deixo encara més fotos. Excel·lent. Vai. I ja està. Ens hem fet fotos, una de cap al nou. Ja anem a buscar-la. Ah, no us l'hem ensenyat, va, anem a ensenyar-lo. Que mireu la carretera supermaca. Que abans no sabeu la que hem liat perquè hem vingut per allà i volíem aparcar aquí. Hem fet aturar tot allò. Bueno, doncs aquest el cotxe que tenim. És un Polito, però és supermoni. Mira, busca un hotel. Sí, al igual. No, da igual. Bueno, que es veu l'hotel des d'aquí. Intento recercar-lo alguna fotografia. I ja està, marxem a l'hotel. Que està tot pedacèntric. Quan arribem allà, us expliquem, conyo, que me voy. Us expliquem la història de tot el parquet que ha passat, perquè us hem explicat molt per sobre. Vale?
És que ja ho he notat, saps? Què? Agulletes. Sí, agulletes a les cuixes. Ah, Estem esmorzant. Això, bon dia. Mireu. Està disfrutant. Hi ha un munt de coses. avui anem al norte, Eso sí. si Dios quiere. Parla. Ens trobem a... No sé on estem, la veritat. Però hem deixat com el volcà a algun costat. Allà, On? allà darrere. Ai, per això no la veiem, perquè hi ha pedres. Pues. I res, estem en una cima molt alta. Hem escalat un munt de catxarros d'aquests, com sabeu. I ja està, us deixem un rato. Nice. Buenas. Hem adquirit com un dron portàtil. Què fa així, mira, Carla? I la va planos de la cara. Mira, vull el vídeo en aquesta carretera. I no paren de passar coses. Mira, gravarem el ciclista. Vigila't. On estem? Italià. Arnau ha demanat macarrons amb 4 formatge. I jo he demanat pizza de carbonara amb tofu. Sense chorizo, i l'han fet amb chorizo. I l'Arnau ha reclamat. Com es diu? Com es diu? Puerto de la Cruz. Com? Ah. I ha arribat. Tinc accent. Vinc a explicar l'anècdota. Portàvem unes pulseres grogues i jo me l'he tret perquè anaven com això que té pinchitos, saps? I no es podien treure. Jo me l'he tret fent truquillos i aquesta s'ha estressat i la cambrera l'ha vist estressada i ha vingut amb unes tisores de tallar. Estás adelantado a los acontecimientos. No. M'ha dit, jo t'ho trec. Sí. Li he donat la mà, me l'ha apretat fins al fondo i una mica més i m'han d'amputar la mà. Llavors, com la cambrera ha dit, vamos a tener que llamar a l'ambulància, ha vingut amb unes tisores a intentar arreglar el problema. I l'ha arreglat. Molt crac. No s'ho acaba ni per atrás. Així que m'ho acabo. Vols? La càmera està aquí, ara. Estic mirant a tu. Ah, sí. Jo sí que sé mirar els ulls, no com altres. Para de fer zoom. No estic fent zoom. Ara sí, veus? Oli, són les 4:30, ara deu ser una mica més tard. Les 5:15 o així. No, menys. Els 4:40. Vale, és que exagerem les hores així. I jo no sé ni quina hora vivim. I res, hem anat a veure una platja, que us deixo un vídeo. Un avi m'ha rebentat les sabates, per curt que és. I s'ha emprenyat ja, s'ha creuat. Però estem supercansats. Ara, he de gravar jo el vídeo de la uni, que m'està donant molt pel cul, la veritat, i a l'Arnau més. Vaja. Però ara anem primer a una cava, que hi ha una cascada, una cosa rara que he vist, que no pinta bé, però... Anem a provar. Molt clar. Au! I a les 7 hem de deixar el cotxe 5 i abans hem de ficar gasolina. I anirem a algun lloc més. Anar a comprar un imant. No, Súper, per què hem d'anar a comprar un imant? perquè vols un imant. Da igual. A part de la cascada anirem a algun altre lloc. O anirem a
Boca Cangrejo, o anirem a... No és veritat. O anirem a la selva de Anejo, crec que es diu. Són les 5, reitero, a 7 hem de deixar el cotxe. Anem aquí i amb sort arribem a deixar el cotxe. Bueno, Anem allà a buscar imants. per què? Doncs per què? Un imant? Tu també el vols. No, jo vull per tu. Ei, our baby! Hòstia, perquè trobo la jete, Ja estem a l'aeroport, observeu. Ens hem estressat una mica perquè... Ens pensàvem que era un vol que no era. O sigui, hi havia com dels primers que hi ha de Berna i posava l'escol i jo m'he cagat passant el... com es diu? El control policial. Però resulta que era una hora més tard, menys mal. I res, ja estem a la porta i tot. Embarquem com d'aquí... Quina hora és? Un quart d'hora. Bueno, màxim un quart d'hora, jo crec. I ja està. I ara a veure què tal l'avió. Menjarem l'ulus a l'avió. Hi ha una policia allà mig. Hi ha com la Sunset així potxa. Si ens trobem a l'avió si em passa sense pagar. Perquè l'Arnau diu que jo no passaré. O jo tampoc. I tant. I nos reportamos. Estem per pujar. Estem ja que ens tocava. Pista. Ens hem retirat. Per què? Perquè estàvem fent posar totes les motxilles a lo de... això, la mesura. I l'Arnau no confiava en la meva motxilla. Jo tampoc. I a sobre la tia anava superrigurosa en plan una motxilla només, ni bolso ni Así que mi bolso está aquí escondido. L'Arnau està super preocupat ara mateix. Ja hi havia nervis, però segueixen havent nervis. Jo crec que fins que no estiguem en esta puta casa. És que com em parin a mi i no em deixin entrar per portar això aquí, ja veuràs. Dóna mal. No, perquè... Dóna mal. Anem a fer Dóna mal. Deixa'm un jersei teu. Però veus? No, Hem passat. Però... Superbé. Va bé, però perquè la tia no... S'ha empanat, jo crec, en el nostre tros. Podria haver fet facturar amb mig avió. Però bueno, estamos. Sí. Ja estem. Ja, Després amb molt patiment. però tenim aliment, hem comprat coses de gordos, com ens agraden. Això, i s'ha de dir, queda molt feo, però Que m'hem fet del... hem agafat del bufet galetes, aquestes, 2 paquets. I tenim un iPad. És que jo ara no puc dormir. Sí, iPad? Ah, no es poden enxufar els dos auriculars. No. Fallo. Ja mirem què fem. Nos vemos. Es troba al far. Da igual.